Doncs aquí estem amb els nostres advocats de capçalera de Català Rinon, en Jordi i la Gemma i en Jordi, després la crònica fosca amb César Biosca, i encara queda molt programa, Però bon dia a tots dos, Jordi i Gemma. Hola, buenos días, Albert. Bon dia. El telèfon de Català Rinon, 93 201 57 27. 93 201 57 27. A veure, anem a la primera consulta. Diu, no puc pagar els rebuts de la hipoteca i això que em queda poc. Diu, fa 3 mesos que no la pago. Us pregunta, ¿m'acceptarien la dació en pago? ¿Quant temps trigarien a desnonar-me? ¿Puc fer alguna cosa? Hombre, lo más aconsejable, si le queda poca hipoteca por pagar, pues es hablar con el banco, negociar, seguro que tendremos una solución, de forma que, bueno, si está pasando un bache, pues mientras encuentra trabajo, mientras se recupera, podamos hacer algo, algún apaño para que no tenga que perder el piso. Sería una lástima. Vosotros tenéis especialidad en desahucios. También habéis ayudado a mucha gente, ¿verdad?, en estos años. Sí. Tot aquest aspecte, vamos, el controleu, el controlem molt perquè hem tingut molts de supòsits. I en aquest cas que explica, jo entenc que els bancs, ara molt més que abans, són bastant contraris al tema de la dació en pagament. És a dir, ara estan donant inclús un altre crèdit sobre crèdit, més possibilitats, més opcions. Igual et baixen la quota, no? No ho sé, O ja et dic, o sobretot fer un crèdit sobre el crèdit i més crèdit. Vull dir que ara estan més per la labor d'arribar a qualsevol tipus d'acord. Evidentment que suposarà pagar a la llarga més interessos, però, home, evidentment solventa molt el problema de la vivenda i sobretot quan falta poc ja per liquidar-la del tot. Ara, jo suposo que si ho està preguntant és perquè potser lo de la dació en pago més o menys serà el valor que a dia d'avui pagar, perquè el que sí que està clar és que hi ha zones on els pisos sí que han pujat i potser ja s'han equilibrat preus, però hi ha moltes altres zones que han quedat com molt perjudicades i que els preus per res s'assemblen a lo que havien arribat. Per tant, és probable que en aquesta situació ella estigui pensant encara en la dació en pagament, però jo el que dic és que les entitats bancàries, si mai han sigut gaire proclives a aquest supòsit, ara molt menys. Sobretot ara estan donant més crèdit, més possibilitats, perquè es veu que l'economia té tendència a anar millor i, per tant, se suposa que aquesta és millor sortida que no seguir-se carregant d'immobles que després costa molt de treure'ls de sobre. Per línia interna que ha trucat Montserrat de Terrassa. Ara li estem tornant nosaltres la trucada perquè tenia una consulta per vosaltres. De seguida l'entrarem en antena. 93 201 57 27 si teniu un problema de desnonament o si voleu una revisió hipotecària perquè creieu que teniu una clàusula sol, ja ens ho van explicar la setmana passada, també tenen especialitat a Català Rinon. Albert, em diuen que ja tenim a la Montserrat. 201 57 27. Tenim la trucada de la Montserrat, que em diuen que ens ha trucat des de Terrassa. Oi, Montserrat? Molt bon dia. Sí, hola, bon dia. Bon dia, t'escolten els advocats, Sí, volia fer una consulta a veure ells què m'aconsellen. Aviam, jo ara estic jubilada, no? El meu marit tenia una empresa, aquesta empresa, per desgràcia, es va haver de tancar i van quedar uns deutes pendents amb els bancs. Llavors, va vindre vaig continuar jo treballant en altres llocs i de les nòmines em anaven traient del jutjat, em anaven traient un tant per cent corresponent, no? Llavors, jo ara estic jubilada. A els primers mesos no m'han tret res, clar, jo contenta. I ara, justament, a partir del mes de desembre, em ve l'avís del jutjat i me descompten cada mes de la meva pensió. Això m'ho poden fer o puc fer alguna cosa perquè no m'ho facin? Aviam, ara ja arribats a aquest punt, com ja vam tenir l'experiència de que ja li embargaven, això vol dir que el deute, d'una manera o d'una altra, correcte o incorrectament, va passar a vostè. Per la raó que sigui, vostè va ser responsable juntament amb el seu marit. Per tant, si això ja no es va lluitar en el seu moment, si ja no es va discutir, o si és que es va discutir, es va perdre i simplement anàvem pagant, ja està. Aquí l'únic que ha passat és que al canviar del pagador, és a dir, abans teníem una empresa i ja sabia que tenia que retindre, ara ha canviat el pagador, ara és la Seguretat Social, potser han trigat un ratet en donar-se en compte, de detectar-ho, i ja està. I quan ho han trobat, a partir d'aquí no hi ha més. Però no és la Seguretat Social, Vull dir, de fet, això va anar al jutjat... Però és una pensió,
pensió, no, diu? És una pensió, però vull dir que no és de la Seguretat Social. No, ja, però... La neutra és bancària. El que passa és que, clar, vull dir, això va sortir el judici, es va arxivar, el que sigui, no? Va passar temps, alguns bancs doncs, van cobrar, però ara el que passa és que són aquests abogats que han sortit, aquests bufets que han sortit, que justament és de Luxemburgo, o sigui que no és ni d'aquí. Jo t'aconsello una cosa, si vols, Van als bancs i compren deutes. Compren deutes, llavors et truquen les empreses que compren el deute, no el propi banc, ja t'entenc el que vols dir. Amenaçant i per telèfon i no et deixen ni dormir, vull dir, dissabtes a les tantes de la nit, vull dir, truquen a qualsevol hora. Doncs Montserrat, jo crec que això pots denunciar-ho, Oi que sí, Jordi? Claro, a ver, es que eso es una cosa... Però, clar, no es pot comprovar, clar, jo no ho tinc gravat per denunciar-ho. Bueno, però tindràs el registre de trucades. Escolta, fem una cosa, com que és un tema complex, els truques, com vulguis, i tranquil·lament, apunta't al telèfon 93 201 57 27 i ells t'atendran i et portaran el cas, 93 201 57 27. I escolta, jo no puc arreglar-te el problema, però saps què et dic? Que et regalo un dinar o un sopar per 2 persones a la sidreria Bascar Guernica. Et sembla bé? Molt bé. Val? Després t'expliquem com fer-ho, d'acord? Molt bé, d'acord. Doncs moltes gràcies. Gràcies, un petonet. Gràcies, adéu, gràcies. Mira, si almenys podem ajudar una miqueta a la gent, doncs mira, amb el que puguem. Però és veritat, que si t'estan trucant, això no poden fer. No, això segur empreses que compren el deute al banc, ¿oi? Claro, y si hubiera venido antes a nosotros, igual todavía hubiéramos podido hacer algo y no llegar. Ah, pues si es una empresa del marit y tal, Claro, habría que haber hecho ahí, solucionar, pero ahora ya la señora, pues, tiene el problema el embargo encima, exacto. Bueno, però que, oye, que no trigueu. Si teniu un problema ràpidament, truqueu a Català Reinón 93 201 57 27. Malgrat tot, que us truqui i que us expliqui a veure si podem fer alguna cosa. Clar, això mateix. Com a mínim que no la molestin més. Més consultes, diu, al meu fill li fan bullying al col·le. Diu, té 13 anys. Dic, tinc whatsapps amb insults i amenaces d'altres companys. Ho he dit al col·legi, he ensenyat els whatsapps. No em fan ni cas. ¿Puc denunciar directamente a la escuela? Bueno, tenemos que actuar, es decir, que están surgiendo muchos casos y por lo tanto no hay que consentir que vaya la situación más allá y hasta el final, porque acabará teniendo que sacarlo del colegio porque es como acaba y depende, hemos tenido temas en pueblos que a pesar de que saquen al niño del colegio son pueblos donde se conoce la gente, donde pues luego se ven los chicos en la discoteca y es un problema que hay que pararlo y que hay que decirle pues a estos adolescentes que no se puede hacer eso porque están realmente atacando y perjudicando mucho a ese otro menor y se lo ha de decir si no son sus padres y no es el colegio o no los entiende, pues será un juez el que se lo diga. No, pero el colegio normalmente a partir de hace ya un rato ya están tomando medidas y efectivamente es raro aquel colegio que realmente no pone algún tipo de actuación, porque es que en definitiva son los primeros y son los que más fácilmente pueden estar encima de esos niños que agreden, que acosan, ¿no? Por lo tanto, ahí está la solución. Hombre, la justicia evidentemente viene después, si no hay nadie que se mueva, pero el colegio normalmente está reaccionando. Bullying, Moving, són experts també a Català Reinón, si teniu un cas similar, els truqueu i segur que us ho resolen. 93 201 57 27. 93 201 57 27. Si us assetgen a la feina també, no ho deixeu córrer, truqueu-los. Tenen un departament específic per defensar-vos. I una darrera consulta, Jordi Gemma diu, sortint d'un pàrquing, la cosina del meu marit em va picar amb el cotxe fent marxa enrere. Diu, em va trencar la cama. El meu marit és testimoni. Va passar ahir. Diu, m'ha demanat la meva cosina que no la denunciï perquè podria acabar anant a presó. Però jo vull dir la veritat. Si he de cobrar una indemnització, cobrar-la. Què puc fer? Claro, a ver, a prisión, por eso no se va. Hace falta... Por eso, a no ser que ya hagués voluntad. Claro, hace falta un poquito de voluntad, en el médico, ¿no? ¿Qué le ha pasado? No, que me he caído, por miedo a que la otra vaya a la cárcel. No pasará nada, ¿no? No, hombre, no, pero hay que reclamarle porque no va a ser su prima o no sé qué parentesco tenía, no va a ser ella la prima del marido. La prima del marido, la que directamente lo pague de su bolsillo, sino que va a ser la compañía de ella. Entonces, lo más correcto es que ella, de la versión real, la que ha causado el accidente, de la versión real, porque ha sido dando marcha atrás, con lo cual eso tiene que quedar muy claro, porque si no, en teoría, sería el vehículo que le ha dado por detrás el que tiene la culpa, ¿no? Entonces, que explique cómo ha sido y la compañía, sin más, va a aceptar los hechos. Solamente hace falta que nosotros hagamos todos los pasos correctos para que no nos dejemos de reclamar nada
nada, Claro. y la indemnización correcta y ya está, y lo solucionaremos rápido y ya verá como sin pelearnos con la prima. Es más Eso con- sencillo de lo que parece. Muy Cualquier Sí, accidente sí. con Mucho más. lesiones, cualquier Sí. accidente con lesiones. Catalá Reynón tiene una experiencia tremenda. Ya os dije que el caso del atropello de mi hijo fue una experiencia mala por el atropello, pero muy buena la de haber contactado con vosotros, y de ahí, bueno, nuestra amistad hasta el día de hoy, porque realmente consiguieron la máxima indemnización en un caso que era muy complicado. 93 201 57 27. Catalá Reynón. Mira, tinc una última consulta. Diu, per facturació he passat a ser considerat gran empresa. És cert que a partir d'ara hauré de declarar mes a mes i no al trimestre? Pues sí. És més fàcil que em caigui una inspecció sent gran empresa? No, jo No, diria que les possibilitats són menors si compleixes, perquè, clar, és que al final Hisenda ho sap tot amb una dilació de 4 a 5 dies, perquè tenen l'obligació d'enviar tota la facturació en 4 a 5 dies, declarar mensualment, és a dir, és com si la comptabilitat la portés la pròpia Hisenda Pública. Clar, Amb què lo vol qual- dir? Que ja no ets una SL normal al trimestre, sí. sinó que perquè has facturat molt més ja ets com Això mateix. gran empresa i cada mes has de declarar. Això mateix, tens que fer les declaracions cada mes i, en tot cas, molt probablement tinguis que passar les pròpies factures que tu emets amb un marge de 4 a 6 dies, depenent de com cau el cap de setmana, tens que passar-les directament a uns arxius a Hisenda. Per tant, imagina't, o sigui, estem parlant de que és Hisenda quasi la que porta la teva comptabilitat. Pero que mire el buen aspecto, es decir, que la facturación es importante, con lo cual tiene que estar contento. Le está Hi ha yendo gent- bien, Claro, claro. claro, Significa que le claro. está yendo bien. Hi ha gent que en gustaría Hisenda que- tenim... Hay que mirar lo bueno siempre. Considerado gran empresa, què quieres que te diga? Es que sí. Hombre, i tant. Doncs escolta, també si voleu o no esteu contents amb la gestió o considereu que ara heu donat un salt i voleu uns advocats que tinguin experiència també en grans empreses, Català Reynón us pot ajudar. 93 201 57 27. 93 201 57 27. Jordi i Gemma estan a l'Avinguda Diagonal 449 de Barcelona, a Català Reynón, i també al carrer Església, número 7 de Sabadell. Moltíssimes gràcies. Un placer. Molt bé, Albert, Un ens petó veiem. enorme a tots dos. Gràcies. Fins ara. I aquesta senyora que ens ha trucat abans de Terrassa...